Hola, bona tarda i benvinguts una setmana més a la Furgo. Com veieu, comencem la setmana amb canvis. No sóc la Cristina Artacho, sóc l'Adrià Duc i sóc el nou conductor de la Furgo. M'agradaria començar aquesta nova etapa agraint a la Cristina Artacho per la feina feta i per conduir aquesta Furgo que molts cops no és fàcil i que mai perdi el rumb. Gràcies, Cris, i et trobarem a faltar. I ara sí, anem per feina. Com veieu, estem aquí al pati Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona i anem a parlar de la quarta cursa adaptada i inclusiva de Tarragona. Per a fer-ho, tenim aquí a l'Helena Rodríguez, coordinadora de la cursa i membre de la Fundació Nada. Bona Hola, tarda. Molt bona tarda. I al conseller d'Esports, Mario Soler. Bona tarda, Mario. Hola, bona tarda. Doncs bé, Helena, explica'm una mica què consisteix aquesta cursa que es celebra el 26 d'octubre, què hi trobarem, celebrar el Parc del Francolí, doncs què hi trobarem allà, els que hi anem, què podrem fer, explica'ns una mica. Bueno, sobretot trobarem molta alegria, molta superació i molt d'esport i esport inclusiu i adaptat. És la quarta edició d'aquesta cursa adaptada inclusiva de Tarragona, que va néixer amb la voluntat d'unes quantes famílies que es van posar en contacte amb l'entitat, amb Fundació Nada, per veure si podíem organitzar una cursa adaptada, inclusiva, per nens i nenes amb discapacitat. Això va ser fa 4 anys entre aquestes entitats i el suport, sobretot, de l'Ajuntament, del Patronat d'Esports i del Consell Esportiu del Tarragonès, amb qui des de Fundació Nada ja fa molts anys que treballem per la inclusivitat, vam organitzar aquestes curses. Vam posar a disposició el Parc Francolí, que és un lloc molt xulo per córrer i per fer esport i per gaudir del parc i la jardineria i de l'ambient. I vam idear aquestes curses. Per una banda, perquè els nens i nenes amb discapacitat i persones adultes amb discapacitat amb qui treballem les entitats socials puguin tenir una jornada esportiva adaptada a les seves necessitats, dificultats i amb les seves ganes de fer esport, però també de sensibilització a la ciutadania, que no coneixem a vegades de què són capaces aquestes persones. I al llarg de tots aquests 4 anys hem anat après que més l'important és que aquestes persones que no sabien el que les persones amb discapacitat són capaces de fer, el bonic no és només mirar el que poden fer i les curses que poden fer, sinó també que participin. Molt bé, com deies, Helena, la quarta edició d'una cursa que els 4 anys ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona i de la Conselleria d'Esports en aquest cas. Què suposa per a l'Ajuntament i per a la Conselleria d'Esports donar suport a aquest tipus d'iniciatives? Què aporta a la ciutat, als tarragonins? Bé, doncs des d'Esports estem encantats de que es facin aquestes iniciatives, que a més a Tarragona tenim la sort de que normalment neixen arrel de les entitats i dels clubs. Tenim un teixit que és brutal, és enorme i és molt participatiu, molt impulsador i l'Ajuntament estem encantats de poder ajudar. A banda de tindre esport de primer nivell, que bueno, tu coneixes perfectament, a Tarragona tenim molt bon esport, també tenim esport base, esport adaptat i esport inclusiu. Aquestes són d'aquestes curses que nosaltres diem que són per tothom, com ha dit l'Helena, perquè intenten fer entrar en el mateix lloc a la gent que podria estar competint demà mateix una marató amb una persona que és la seva primera cursa i que farà 20 metres i per ell ja serà un repte, no? O per ella. Tenim una cursa que és adaptada inclusiva, no? Adaptat és fer les facilitats perquè una cursa que hauria de ser ordinària tingui uns fets diferenciadors que fan que les persones amb certes dificultats puguin córrer i ja la fem inclusiva quan fem que això, a més, es pugui compartir amb una cursa habitual i amb corredors d'altres curses. Parlem d'inclusió, d'adaptabilitat, però quins tipus de circuits tindrem, a què s'enfrontarà la gent, els participants o els que hi puguin anar de públic, dissabte 26 d'octubre al Parc del Francolí, això, quines activitats tindrem, quins hi ha diferents circuits adaptats, de diferents llargades, per explicar-nos una mica. Bé, des del principi, quan se'ns va plantejar la possibilitat d'organitzar aquesta cursa inclusiva i adaptada, el primer que vam pensar és què necessiten els nens i nenes i les persones amb dificultats per fer una cursa, perquè normalment no
quan tens un nen, una nena discapacitat, no l'apuntes a les curses que hi ha, perquè ja veus, això serà molt complicat, el meu fill no podrà acabar una volta perquè va amb un caminador, va amb un cadira de rodes, per segons quines parts de la ciutat és difícil fer un circuit. Llavors ens vam plantejar diferents preguntes i vam anar resolent en funció que teníem les respostes. Per una banda, el tema d'adaptabilitat, el Parc Francolí ens donava moltes respostes, ens donava moltes garanties perquè tothom pugui venir amb la comoditat, per una banda, de poder aparcar, amb l'aparcament municipal que gestiona també la Fundació Onada, just al costat del circuit de curses. Si vens amb una cadira de rodes, si vens amb un caminador, el fet de poder aparcar a prop és un tret diferencial, perquè com a família, si ja no tens la facilitat de poder col·locar-te a prop amb el teu vehicle, doncs és un filtre que fa que molta gent no participi no només a l'esport, sinó de moltes activitats. Aquesta accessibilitat de vehicles és molt important. El fet de fer circuits plans, perquè per moltes condicions a molts nens i nenes i moltes persones, el fet que hi hagi irregularitats al terreny, pujades, baixades, els dificulta molt. Era molt important que fos un circuit molt fàcil, molt planer, molt pla i molt fàcil per fer-lo en qualsevol circumstància. I un tret bastant diferenciat de les curses inclusives i adaptades, que sí que vam ser una mica pioners, va ser aquest donar a triar diverses distàncies. Hi ha nens que fer 20 metres serà etern, però els hi veus les cares i saps que arribaran. Doncs aquesta alegria és el que volem fomentar. I per això hi ha aquestes tres distàncies. 20 metres, que sembla poc, però convidem a tothom a veure lo lluny que són 20 metres per segons quines circumstàncies, però també 40 metres, 60 metres, que seria tota la llargada de l'entrada del Parc Francolí, i llavors pels més agosarats i pels més animats i per tothom que vulgui córrer amb persones amb diversitat funcional, hi ha aquest quilòmetre que són dues voltes al voltant del parc. Parlant ara una mica de tema d'inscripcions, de número de participants, has parlat de diferents categories o diferents tipus de circuit. No sé com està el tema de les inscripcions, si t'has d'inscriure i ja està, o t'has d'inscriure a alguna de les categories, si ja hi ha molts inscrits, no? Una mica també les previsions, què esperem? A les xarxes socials de les entitats impulsores, tant de la Fundació Onada, Dominiques, del Patronat, del Consell Esportiu del Tarragonès, i també unes xarxes socials, un usuari que hem fet de cursa inclusiva a Tarragona, allà hi ha el formulari d'inscripció, que està obert a tothom. Sí que és veritat que hem donat una mica de prioritat a les entitats impulsores per assegurar-nos que els nostres usuaris, usuàries, els nens i nenes que atenem a les entitats i les persones adultes que atenem a les entitats tinguin preferència per apuntar-se, però actualment ja està obert a tothom. I portem unes 80 inscripcions. L'any passat van ser 200, més o menys, les persones inscrites. Esperem arribar, ja sabem que l'última setmana és la que es dona aquest impuls. I en aquest mateix formulari hi ha diverses informacions que quan t'inscrius incorpores, per una banda, aquesta cursa, aquesta distància on vols participar, però també si necessites un suport per tancar l'organització el podem adaptar. Molt bé, ja per anar acabant, parlàvem durant tota l'entrevista, hem parlat d'inclusivitat, d'adaptació, hem parlat de que, bueno, que hi ha altres iniciatives semblants a aquesta cursa aquí arreu del territori, una mica des de l'Ajuntament de Tarragona i des de la Conselleria d'Esports, quin és aquest compromís ferm i que es demostra en aquests 4 anys de suport a la cursa, quines iniciatives o quins actes promoveu, que explica'ns una mica en aquesta línia. Doncs mira, ara per buscar un exemple bastant visual, estem amb el tema amb el nàstic, amb el tema del power chair. No? És una cosa que tu quan la veus, dic visual perquè és que realment, tu quan la veus, clar, penses, el power chair és futbol en cadira de rodes, no? Bueno, quan ho penses així a priori, pues, la logística ja és complicada, no? Si muntar un partit d'això és complicat, però quan veus el partit, clar, la intensitat, l'adaptació que han de tindre, com s'han d'avançar les jugades, i això amb una cadira de rodes i clar, sense topar-se gaire. Bueno, pues, aquesta és una línia semblant, no? amb la cursa, però després tenim, pues, com la cursa adaptada, tenim altres també carreres que són
mixtes de caminar i córrer, com la Woman Race, que ja és un altre repte perquè són 5 quilòmetres, però el que busquem és interpel·lar a tothom. De dir, no has de vindre aquí a córrer cada primer i si no has perdut. Vine a caminar amb companyia, fem 5 quilòmetres, fem un, fem 20, 30, 40 metres, no? Aquesta és la idea, interpel·lar a tothom, perquè al final les dimensions del repte són diferents i pot ser igual de complicat per una persona demà caminar 40 metres que per mi corren 10. Doncs això és tot. Gràcies, Elena, gràcies, conseller. Ja sabeu, tothom a apuntar-se a la cursa i a gaudir el dia 26 d'una jornada de felicitat i de superació. I a vosaltres ens veiem en la propera furgó.